El pivot del Baxi Manresa, Ismael Bacco, no jugarà amb la selecció belga durant l'aturada de les finestres FIBA a causa d'una lesió a la mà que ja el va fer jugar amb molèsties davant del Barça en la fase final de la Copa ACB de Granada. La selecció belga ha anunciat que no podrà comptar amb el jugador a causa d'aquesta lesió. Caldrà veure com evoluciona el jugador manresà, que serà baixa per unes setmanes, tot i que no s'ha especificat el temps de baixa que li implicarà la recuperació. El proper partit per al Baxi Manresa serà el dissabte 5 de març al Congost davant el Fuenlabrada. Els manresans començaran una marató de 7 partits en un sol mes. És un mes clau, per això caldrà veure si el club s'ha de moure per buscar substitut de manera temporal o el descans del cap de setmana serà suficient per a que Bacco torni a les pistes. D'altra banda, la vegenca Melania Sorroche Lachoni ha anunciat que aspirarà a aconseguir el títol mundial de boxa del pes supergall. Sorroche és campiona d'Europa i ha concertat duel amb l'actual campiona del món, la francesa Ségolène Lefebvre, a la capital gala de Douai.